L'estació del metro del Passeig de Gràcia serà més sostenible. L'estació ha estat l'escollida per dur a terme una prova pilot que implementarà noves mesures d'eficiència energètica. L'estació de Passeig de Gràcia, per la seva topologia, és una estació molt de passatge i el que podem establir ràpidament és com funciona aquest control. A banda, que també té intercanviadors, i al tenir intercanviadors podem establir sinergies entre les diferents estacions, de manera que la línia 3 amb línia 4 o amb Renfe doncs estableix passatge que podem veure com es comporta. Els canvis s'aplicaran a les escales mecàniques, la il·luminació i la ventilació. Segons l'afluència que hi hagi a l'estació, a més d'altres factors, aquests tres sistemes s'autoregularan per tal d'ajustar la despesa energètica a les necessitats del moment. La previsió d'estalvi situa al voltant del 5%. La iniciativa forma part d'un projecte europeu anomenat Seam for Us, el qual tracta d'establir mesures i sistemes que promouin l'economia energètica. El pressupost total del Pla Europeu Seam for Us és de 2,9 milions d'euros. La seva continuïtat dependrà dels resultats que s'hi obtinguin. De momento la prueba piloto está en marcha desde hace una semana, estamos midiendo los rendimientos y en función del comportamiento haremos las mejoras pertinentes y si el resultado es conveniente pues se escalará en otras estaciones de la red de metro en función de nuestra disponibilidad de inversión. El projecte de caràcter sostenible és pioner a Espanya.